guanyador individual d'aquesta triatló popular d'aquí de Ciutat de Sablagerana. Pere, content o no? Sí, molt, molt content, molt content. Triatló molt guapo. És la primera vegada que venies o no? Sí, l'any passat ja vam venir, però era un triatló de carreteres. Vale. Vaig aquí a Ciutadella, no me'n recordo molt, però també va estar bé, també va estar bé. Bueno, t'has vist, a darrere has tingut una batalla amb un altre company, amb el que al final ha quedat segon. Semblava que t'acabaria guanyant, anava davant tot el temps. Sí, sí, molt fort aquest. Però bueno, tu la tenies preparada. Bueno, malament, no m'ha anat bé, amb un anar, tu no. Sort, ja està. Val, bueno, què tal que t'ha animat a venir aquí a Ciutadella? Vines de vacances i aprofites o...? Estàvem de vacances a la família i hem dit, molt apuntant, m'ho diria, molt aquí som. Estava una mica sense volar. Va, sí, sense volar. I aquí som, ara. Bueno, per Mallorca ja, m'ho dic que es corre, no? Sí. Algú no em faig. Molt bé, gràcies. Gràcies. No m'han de fer aquestes coses? Bueno, això ja, no fan bien.